Amb aquesta tirada de coets va començar divendres passat la festa de la Germandat del municipi. Els coets es van tirar a les 12 del migdia i donen el tret de sortida simbòlic a aquesta festa. La festa va continuar a les 8 del vespre amb la inauguració de l'exposició de puzles que va preparar el grup de dones a la Manda del poble a la sala polivalent del pavelló de Vandellòs. 80 puzles en total organitzats per temes: infantils, paisatges, varis, nostàlgics, clàssics, pintors i llocs del món. Tots ells cedits per la gent del poble que té com a afició fer puzles a casa, el més gran amb 5.000 peces. Jo quan necessito desconnectar de tot i estar un ratet tranquil·la, em poso en una habitació, em tanco, tinc el meu puzzle muntat que sempre està preparat i només que hi fiqui 5-10 peces, jo allà estic el rato que hagi d'estar i em relaxa moltíssim. Quan surto de l'habitació surto més tranquil·la. Jo començo sempre de la mateixa manera, jo començo fent els laterals, faig totes les laterals de fora i després és anar omplint, amb tranquil·litat, amb molta paciència. Bueno, van de dibuixos del Mickey Mouse, de los Simpsons, hasta hi han de Venècia, de Nova York, etc. Aquesta exposició, que té lloc dins de la Festa de la Germandat, tots els anys està organitzada pel grup de dones a la Manda de Vandellòs. Elles són les encarregades d'escollir el tema i preparar-la. Cada any el grup de dones per la Festa de la Germandat organitza una exposició i al llarg dels anys de diferents temes, i aquest any doncs vam pensar que podria ser una bona idea si la gent tenia puzzles a casa. Vam fer un pregó i vam demanar que s'anés a apuntar la gent amb els puzzles que tenia. I des de la mateixa junta ja n'hi havia que en tenien bastants i hi havia que coneixia gent que en tenia, així que vam pensar que podien sortir, però ens vau quedar parades, perquè n'han sortit molts. Després d'aquesta inauguració va tenir lloc el concurs de monòlegs Parla Sol i per acabar de rematar el dia va haver-hi un concert amb el grup Allioli Pal Ensabonat a la plaça Gil Bernet del poble i actuacions de disc jockeys. Aquest acte va estar organitzat per la Colla de Diables i l'Associació de Joves de Vandellòs.